En este vídeo anem a tractar el tema de les empreses socials. Es tracta d'un tema que està directament relacionat amb un altre tema que ja hem abordat en un vídeo anterior sobre la emprenedoria social. Per tant, en primer lloc hem de deixar clar que no és el mateix emprenedoria social que empreses socials. Les empreses socials poden ser l'instrument de tipus organitzatiu a través del qual es pot desenvolupar un projecte d'emprenedoria social. Per analitzar aquest tema de les empreses socials anem a considerar tres punts diferents. De manera que, en primer lloc, anem a definir el concepte d'empresa social i posteriorment tractarem d'identificar quines són cadascuna de les característiques que serveixen per a identificar una empresa social determinada. Per últim, el que faré serà parlar sobre els diferents tipus d'empreses socials que existeixen. Per a definir una empresa social hem de considerar els següents aspectes. En primer lloc, hem de dir que una empresa social és aquella que té com a finalitat un caràcter social. És a dir, es tractaria d'empreses que tracten de resoldre un problema social i generalment ho fan a través d'un projecte d'emprenedoria social. Un segon aspecte a tindre en compte per a definir el concepte d'empresa social és el fet que es tracta d'empreses que reinverteixen la major part dels seus beneficis en la pròpia empresa per a garantir la continuïtat del projecte. Són empreses que tenen ànim de lucre, és a dir, que generen benefici econòmic, però la major part d'aquest benefici es reinverteix en l'empresa. El tercer aspecte a tindre en compte per a definir el concepte d'empresa social és el fet que el seu funcionament està basat en els principis de la democràcia i de la participació. De manera que les persones que formen part d'una empresa social actuen de manera cooperativa. Si fem referència a la Unió Europea, que a més és una institució que ha estat potenciant les empreses socials d'una manera important a través de diferents tipus de programes, com és el cas, per exemple, del Social Business Initiative, podem dir que les empreses socials se poden definir com a empreses inclusives, és a dir, són empreses que fomenten negocis inclusius. La segona qüestió que hem de tractar en aquest tema és quines són les característiques que serveixen per a identificar una empresa social. La primera d'aquestes característiques és que serveixen per a l'interès de la comunitat, el que significa que les empreses socials, l'activitat econòmica que realitzen està enfocada a cobrir les necessitats d'una comunitat local concreta. Una segona característica és que es tracta d'empreses innovadores i la seva innovació és bàsicament una innovació de caràcter social que afecta d'una banda a lo que serien les característiques dels productes i els serveis. Són productes i serveis que estan enfocats a cobrir necessitats socials i d'altra banda també és una innovació que afecta o que s'enfoca a lo que serien els procediments i els mètodes organitzatius. Són empreses que utilitzen mètodes innovadors des del punt de vista social respecte a la manera d'actuar i de funcionar. La tercera característica és que donen ocupació a persones vulnerables o persones que estan en una situació d'exclusió social o de risc d'exclusió social. Es tracta d'empreses que estan enfocades a generar ocupació estable i de qualitat entre aquells col·lectius que tenen majors dificultats per a accedir al mercat de treball. I per últim, altra característica d'aquest tipus d'empreses és que contribueixen a la cohesió social. Això significa que afavoreixen el desenvolupament econòmic i social dels territoris i de les persones que viuen en cadascun d'aquests territoris. Altra qüestió a tindre en compte a l'hora de definir les característiques de les empreses socials és la seva finalitat. Ja hem comentat que la principal finalitat d'una empresa social és el caràcter social, tenen un fi social. Però en què es concreta això? Què significa que una empresa té un fi social? Els fins socials que pot adoptar una empresa poden ser de formes molt distintes. Anem a veure els quatre més importants. El primer seria
que impulsen l'autonomia de persones amb diversitat funcional. Podem posar com a exemple el cas de Neuroserveis, que és una empresa que ha generat una app, una aplicació informàtica que ajuda a millorar la qualitat de vida de les persones que pateixen d'epilèpsia. Una altra finalitat de les empreses socials seria la protecció i la conservació del medi ambient. En aquest sentit, podem parlar del cas de l'empresa Ecoalf. És una empresa que està dins del sector del tèxtil, precisament un dels sectors més contaminants que existeix. I aquesta empresa el que fa és treballar amb materials reciclats. Un tercer tipus de finalitat de les empreses socials és aquella que va dirigida a pal·liar o reduir la pobresa en el món. En aquest cas podem posar l'exemple d'Awara, que és una empresa que es dedica a proporcionar aigua potable a aquelles zones rurals de països pobres on n'hi ha una part important de la població que no poden o tenen moltes dificultats per a accedir a l'aigua. Per últim, també podem parlar com a finalitat de les empreses socials aquella que fa referència al finançament de projectes socials, és a dir, empreses que es dediquen a buscar finançament per a desenvolupar projectes socials. Podem posar com a exemple el cas de Workco, que és una empresa que ha generat una aplicació, una app, a través de la qual les empreses que es dediquen al comerç electrònic poden recaptar diners a través de les donacions dels seus clients o dels seus usuaris que posteriorment destinen al finançament de projectes socials. Una última qüestió a analitzar dins d'aquest tema de les empreses socials fa referència a quins són els diferents tipus o les tipologies d'empreses socials que existeixen. En aquest cas concret anem a considerar 4 tipologies diferents. La primera d'elles fa referència a lo que serien les entitats no lucratives o aquelles empreses socials que no tenen ànim de lucre, també denominades empreses del tercer sector. Existeix una plataforma del tercer sector que agrupa a una gran quantitat d'associacions i fundacions que es dediquen a aquest sector del no lucratiu. Un segon tipus d'empresa social és aquella que està inclosa dins de lo que seria l'economia social i cooperativa, que està formada per diferents tipus d'empreses, entre les quals destaca principalment les cooperatives. Existeix una entitat que és CEPES, la Confederació Empresarial de l'Economia Social, que aglutina a la major part de les empreses de l'economia social i els dona suport econòmic i representatiu. Altra forma d'empresa social és la que s'anomena les empreses d'inserció. Es tracta d'empreses que també es denominen empreses de transició perquè el que fan és generar llocs de treball per a persones vulnerables o persones que tenen dificultats per accedir al mercat de treball. Aquestes empreses donen treball a aquestes persones per a que adquirisquen una experiència suficient per a que posteriorment puguen ser insertades o col·locades en empreses, normals del mercat. La Federació d'Associacions Empresarials d'Empreses d'Inserció, FAIDEI, és una institució que el que fa és aglutinar al sector i donar suport de tot tipus a aquest tipus d'empreses d'inserció. Finalment, també existeix un altre tipus d'empreses d'inserció que no estaria classificat dins de ninguna de les tipologies que hem vist abans i que correspon a totes aquelles empreses que tenen altres formes jurídiques diferents a les que hem vist i que són formes jurídiques dins de lo que serien les societats mercantils. En aquest sentit, podem dir que una societat anònima o una societat limitada, encara que no són del tercer sector, ni empreses d'inserció, ni empreses de l'economia social i cooperativa, també poden ser empreses socials quan tenen una finalitat de caràcter social. Bé, i fins ací el que serien els continguts d'aquest tema dedicat a les empreses socials. Espero que us hagi agradat i fins a un altre vídeo.